Antonio Gil, el alcalde de les Alqueries. Antonio, molt bon dia. Molt bon dia. Mira, m'apareix una noteta, la estàvem escoltant i mos ha fet molta, inclús podríem dir, il·lusió, no? Sí, sí. Lo de, és una qüestió també de civisme, que també és una de les coses que se promouen des dels ajuntaments. Sí, des de luego que no deixes de ser quan menys curiós i no és una mala iniciativa, des de luego, per a respectar el lloc d'aparcament, respectar la viabilitat dels trànsit de vianants, està molt bé. A més, sense ferir a ningú, i en un moment que tenim la situació per tots els llocs, en tota aquesta crispació, no?, que tenim damunt, sí, sí, les bones paraules... De manera pedagògica, l'han incitat a complir les normes de circulació. Està molt bé, aquesta iniciativa. Sí, sí, a més, se temien que fos una noteta de la policia i no era el cas. Bueno, heu aprovat el pressupost 4,1 milions d'euros. T'imagines, sí. 40, quina alegria, eh? Uf, faria moltes coses. Sí, sí. 4,1 milions d'euros a les Alqueries. Suposa increment en anys anteriors? No, suposa una disminució. Una disminució no molt àmplia, però sí de vora d'uns 50.000 euros. El pressupost s'ha ajustat a lo que és la realitat recaudatòria del consistori. I, per tant, pues, això implica a vegades fer algun tipus d'ajustos o d'intentar no gastar tot el que se vol, que no és poc de cara a fer inversions en tots els edificis municipals conforme tenim pendents, etc. Este reajust, ho hem vist i ho veiem a diari en els mitjans de comunicació, clar, heu entrat nous equips de govern i vos heu tingut que, bueno, pràcticament el Consell de la Generalitat Valenciana està mirant i reestructurant línia per línia, com podrien elaborar i com han elaborat el pressupost per a 2024, entenc que en els xicotets ajuntaments també heu tingut que fer esta tasca de mirar on havien estat els diners, què quedava per pagar, no?, i els compromisos que de vegades s'adquirissin. Correcte. Encara m'ho estan eixint factures en els caixons, en els calaixos, i estem mirant fins al cèntim. Fins a l'últim cèntim estem mirant. S'han llevat, el primer que va ser llevar les partides ideològiques. Ixa mesura és de les primeres que van prendre. N'hi havia una partida que periòdicament se li assignava 10-12 mil euros. 10 mil euros era la tònica habitual, que per a un ajuntament com les Alqueries són molts diners, denominada normalització lingüística, la qual anava a sufragar actes en festes de marcat caràcter ideològic d'esquerra i extrema esquerra. Entonces, en ares de fomentar que el pressupost siga per tota la ciutadania, no anem a segregar ni a diferenciar d'una ideologia respecte a una altra, i aquest tipus de partides ideològiques les hem rescindit i les hem destinat i volcat a adequació d'edificis municipals i a coses que siguin pragmàtiques per a tots els veïns. Clar, perquè, i un altre dels fets és que la reducció també en els sous dels regidors i de l'alcalde. Sí, creiem que si en estos temps mos tenim que ajustar tots el cinturó i se té que ajustar el cinturó l'Ajuntament de cara al municipi, pues que menys que siguem més polítics els primers que donem exemple. S'ha fet una reestructuració i aquesta reestructuració ha donat com a resultat que aquesta partida se tenia que disminuir. Quan el pressupost se te disminueix d'un any per un altre, no tens més remei que tocar totes les partides i els servidors públics no estem exemple. Esteu contents en el que podreu fer ara que estem encetant l'any en aquests pressupostos de 2024? Bé, sí. No tot el que vulguérem, perquè vulguérem acometre moltes obres. Ja l'any passat, durant aquests 7 mesos, hem acomès obres en tots els edificis municipals. Hem acabat en un problema de goteres que portàvem molts, molts anys en el consistori, en l'edifici municipal, que el podem veure allà darrere. Fins al punt de fer-se malbé llibres, etcètera, de l'Ajuntament. Això ja ho hem acomès reformes en l'ambulatori, en el col·legi, en el polideportiu, reparacions d'aires acondicionats en la tercera edat, en l'antic parvulari, en fi, hem fet una tasca molt important de reparació d'edificis municipals i també està pressupostat que se vagin fent un manteniment adequat de tots els edificis que no han pogut fer-li front degut als excessos de costos que tenim per poder deixar-ho tot correctament. Però és que tenim damunt la taula moltes obres de manteniment a la localitat d'Alqueries. Tan abandonats han estat els edificis municipals durant aquests anys? Moltíssim.
Moltíssim. Hasta el punt que ara mateix estem en la tessitura de si clausurem la biblioteca o no clausurem la biblioteca. Hem tingut que rescindir actes programats esta setmana i veurem si la setmana que ve, perquè l'edifici és de l'any 1920, del 1920 al 1930, no se va fer una reforma de posar un ascensor i quan se va fer la reforma de posar un ascensor fa 3 anys no se va contemplar el mirar l'estat de el que són les sales, els forjats, i per tant, en el moment que van tindre coneixement de que estaven en aquest nivell de perillositat, vam demanar al tècnic que fes un informe i m'ho va dir, així n'hi ha un risc de bolcat, perquè el piso ja presenta desnivells, n'hi ha un nivell de bolcat d'estanteries molt important, se té que llevar pes i se té que redistribuir el pes i veurem si se pot aprofitar la biblioteca i podem seguir funcionant en aquest edifici en un aforo limitat, que a dia d'avui tampoc existeix, ni està determinat en cap lloc, o ens toca traslladar la biblioteca temporalment a un altre lloc, fins que la Casa de la Cultura, que és la que alberga aquesta nova infraestructura, pues estigui acabada. I un altre edifici, la Casa dels Mestres. Sí. La Casa dels Mestres és una reivindicació per part del local del barri de Sant Ramon. És un edifici municipal el qual se troba en una situació molt compromesa. És a dir, és un edifici que té molts anys, que s'ha destinat a diverses coses i manteniment no se li ha fet cap. Entonces, el que són les sales, el que és la infraestructura està bé, però el que són els serveis que presenta no. Per què? Perquè, pues, per exemple, els asseos d'aquest edifici estan en la planta de dalt, tenen pèrdues, i aquestes pèrdues d'humitat estan afectant ja l'estructura, i així, pues, sense cometre, tenim obres en tots els llocs. Fins al punt que l'almacén municipal ens han trobat que està pontejat a les faroles per comptes de tindre un comptador. Antoni, m'estàs dient coses que m'estan sorprenent. Sí, són sorpreses, maleïdes sorpreses que ens estem trobant dia a dia. Però és que estan afectant a l'equipament públic del propi Ajuntament. Sí, és així. No ens agradaria haver-nos trobat un poble en unes condicions i unes instal·lacions més adequades i funcionar els patogers veïns, i el resultat és que no. Dins del polideportiu hem acomès la reforma de dos vestuaris i dels altres dos vestuaris tot el xapat de les parets està tot sol. No vam poder acometre tota l'obra per falta de pressupostària. Claro, per part de pressupost, evidentment. És que al final tens que prioritzar en el tema de les inundacions. S'han solventat les inundacions del camp de futbol, que no eren menudes, se posava hasta mig metro d'aigua ja dins del camp de futbol. Inundacions en el municipi que li han pogut destinar 4.000 euros, i en 4.000 euros, i tota la gestió que estem fent en el sindicat de recs de Vila-real i Alqueries, que no és poca, i des d'ací també un poc agraeix la col·laboració i la predisposició a ajudar a tots els veïns de les Alqueries que estan pagant aquestes inundacions, doncs tota la zona limítrofe de les Alqueries, junt contra la via del tren, que la via del tren provoca una barrera, és una barrera arquitectònica pel tema de desàvia d'aigua pluvial, doncs se troba en una situació d'inundacions, doncs cada vegada que caben més de 40 litres en un dia. Entonces, són situacions que n'hi ha que revertir, però no tenim pressupost per cometre-ho en un any. No podem solventar en un any problemes que portem arrastrant 20 anys darrere. Entonces, doncs, dins de la mesura que podem, anem a cometre tot el que puguem, i el que no, doncs, ho deixarem per l'any venider o quan antes se puga fer. Sí que és de veres, i així doncs, m'agradaria fer un èmfasi i agrair públicament a la presidenta Marta Barrachina i a la Diputació de Castelló, que ha brindat a l'Ajuntament de les Alqueries un conveni singular per acabar en un altre d'aquests problemes que portem arrastrant molts, molts, molts anys, més de 3 legislatures, com és el tema de la plaça de Baix o la plaça anexa al Teixat del Mercat. És una plaça que junta la plaça de la Cultura, són de terra tot l'any, quan plou és un fangar, cada vegada que fa aire els veïns no poden eixir al carrer, està provocant moltes molèsties a tot el veïnat, i a dia d'avui no tenim partida de pressupostària per solventar-ho, i vull que agrair a la presidenta. Serà una realitat que se faci un projecte per asfaltat i rehabilitació? El projecte és una realitat, i si no passa res, este pròxim divendres firma el conveni, el protocol del conveni, i ja estem redactant el projecte per adequar i donar solució a tots els veïns que estan afectats per les molèsties de l'estat en la plaça actual. Claro.
Parlem d'aixes inundacions. També podíem, i hem vist en els distints mitjans de comunicació, com esteu fent aquest recolzament entre l'Ajuntament de les Alqueries de Borriana per a demanar aquesta declaració de zona catastròfica per les inundacions, per el que patís, bueno, pues, com tu dius, la zona de limítrofe a la via del tren. N'hi ha altres zones que també estiguen afectades per inundacions a les Alqueries? N'hi ha alguna zona que patix, però patix per mala previsió a l'hora d'executar l'alcantarillat. Sí que tenim dos punts crítics que n'hi ha que cometre obres en l'alcantarillat, però són dos punts molt descrites, són dos qüestions molt puntuals. Però el gros de les inundacions el partim en la zona annexa entre Borriana i les Alqueries, allí on partixen els termes, i després tot el que segueix el terme del poble de les Alqueries, lluitant contra la via del tren, és on tenim aquestes inundacions freqüents, habituals, molt molestes, i que si no li fem alguna cosa no se van a solventar per elles a soles. Entonces, l'Ajuntament de Borriana i de les Alqueries ens van posar en contacte. Ja en el mes de novembre, antes de les eleccions, en el mes de novembre del 2022, tant el Partit Popular de les Alqueries com el Partit Popular de Borriana van presentar una moció demanant als consistoris que se posaren manos a l'obra per la repetició d'aixes inundacions, que feren algo, no van fer res, van fer una mena de declaració d'intencions que no van arribar ni a demanar els permisos necessaris a ADIF per poder acometre aquestes obres i, per tant, no van fer absolutament res. Patir els veïns sense cap tipus de mostra de recolzament, ni de visita, ni interès per solventar-ho. Entonces, pues, és algo que ja veníem prefixats tant l'actual equip de govern del consistori de Borriana com l'actual equip de govern de l'Ajuntament de les Alqueries per solventar en quan arribàvem al poder, si és que els veïns així no ho decidiren. I així no ho van decidir i estem actuant des del primer dia. Els episodis de pluges és una realitat. Cada vegada són més intensos, per dir-ho així, en poc de temps, i a més en la zona mediterrània. Correcte. És habitual, ja no és el que estem patint en aquests anys, sinó que sempre una pluja torrencial a l'any poguem dir que mos llevem. N'hi ha recolzament per part de la Diputació Provincial. He tingut l'oportunitat de parlar també en responsables autonòmics per a que vos facilite que es doni una solució, perquè jo vull recordar als nostres espectadors que la problemàtica quan te trobes davant d'una infraestructura d'ADIF o una com la que van patir a Onda i que finalment Carmina Ballester va arribar a un acord en la Confederació Hidrogràfica per a ser ells mateixos és que netejaren les voreres del riu perquè tenien el mateix problema de les inundacions. Claro, moltíssimes vegades és que pareix que les grans administracions o aquestes grans corporacions nacionals no escolten a les xicotetes poblacions ni les seues demandes. És cert. Moltes vegades te trobes un mur de cara a una administració estatal tan forta com puga ser ADIF o també puga ser una confederació hidrogràfica. Sí que és cert que vam tindre reunió tant l'Ajuntament de Borriana com l'Ajuntament de les Alqueries i el sindicat de RECs i el tècnic d'ADIF en la província de Castelló. I la bona voluntat de l'administració d'ADIF, pues, de moment se li pressuposa i bé, ja ens va marcar els passos, com fer les coses, per alleugerir les coses. Entonces, en certa manera sí que hem trobat una predisposició a aquesta reunió que vam organitzar i que pot donar una resolució en un plaç d'un mes. Entonces, estem parlant de algo que és prou proper. No, si, al final, qualsevol tipus d'obra o manteniment o actuació prop de les vies del tren, pues, té que anar supeditat a uns estudis de seguretat, de què és el que se va fer i tal. Però com en el cas de netejar sèquies i desàvies naturals, la inversió, la infraestructura o l'obra és menor, és manteniment, pues sí que ens van dir que n'hi ha bona fórmula i se van brindar a donar-li resposta en un plaç breu d'execució. Ara estem pendents de crear el conveni en el sindicat de RECs de Villarreal i Alqueries per poder actuar tant l'Ajuntament en nom del sindicat de RECs com el sindicat de RECs en nom de l'Ajuntament de cara a aquesta administració. Clar, doncs això està molt bé per agilitzar i donar una solució molt ràpida. Una altra de les propostes que manteniu, els projectes que tireu endavant en aquest pressupost també és atenció als més grans i mantindre el menjador a casa, que tan important és per a moltes persones. Ja no podríem parlar de vegades de mancança econòmica, sinó d'aquesta soledat que patixen els nostres majors, encara que entenc que en un poble serà molt menor. A veure, és menor, però sí que és de veres que hem tingut un increment
a l'hora de demanda d'estos serveis, els serveis de tècnics de serveis socials de l'Ajuntament de les Alqueries, la veritat és que funcionen molt bé, donen resposta de manera molt immediata, estan molt damunt de la gent. Intentem pal·liar d'alguna manera aquesta soledat que puguen tindre. Sí que és cert que aquesta soledat a vegades en el nostre municipi no és tant, perquè al ser un poble menut ens coneixem tots i la interacció és més freqüent, més diària, més quotidiana. I des de serveis tècnics de serveis socials sí que ens van fer èmfasis és que la partida s'estava quedant curta, que ja feia anys que s'estava quedant curta, que anaven demanant periòdicament que se'ls incrementara i no se'ls incrementava. Entonces, algo que és precís i fundamental és que un ajuntament garantisse els serveis mínims de la ciutadania. Si una persona, per les seues condicions físiques, degut a l'edat, no és capaç de portar la seva vida quotidiana i necessita dels serveis socials i necessita del servei de menjar a casa, òbviament l'Ajuntament té que estar ahí, té que recolzar-ho. No podem fer-li l'esquena a tota aquesta població. És una cosa que deixaria de tindre el consistori... Sentit. O sigui, si no recolzem els veïns, quin sentit té l'Ajuntament? Entonces, sí, hem incrementat les partides i estem en contacte directe, pues, bueno, totes les dies treballant contra el conse. Ens vam matisant. Ara, pues, este pròxim plenari, anem a intentar portar-los un protocol, actualitzar-los i aprovar-los en plenari un reglament que fa anys que també venen demanant serveis socials i que, bé, una de les altres coses que ens pues, anem trobant. En quines qüestions demanen un reglament? Vos demanen els treballadors de serveis socials un reglament? No, el reglament està creat però no està aprovat per plenari. Entonces, estan actuant. Va ser un reglament que no se li ha donat l'oficialitat que mereix aquest reglament. Per tant, és de raó de que si s'està treballant en això, és algo elaborat per els tècnics, té una base jurídica consistent darrere i és viable, pues anem a recolzar-ho burocràticament, l'administració, en la part que ens toca, i no deixar-ho abandonat. Un altre problema ahí que ja se trobarà algú algun dia. Coses com aquestes són les que ens estem trobant totes les dies. Serveis socials, important, diries als teus veïns i veïnes que davant de qualsevol problema, sigui de la índole que sigui, s'acostaren fins a aquests serveis per a demanar ajuda amb temps, amb anterioritat, abans de que de vegades possiblement pues, una persona major que es trobi a soles o que inclús els veïns veuen, no? Això entenc jo, que hauria de ser lo lògic, pues una persona que ja comença a perdre a lo millor les seues facultats i encara continua vivint a soles pues, per a tindre aquests tipus de serveis, no? Correcte. Sí, la veritat és que des d'ací pues, faria una crida a que s'aproparem o bé als serveis socials o a l'Ajuntament, a qualsevol tècnic li poden dir, inclús a la policia local, que està més diàriament o més hora, té més hores en el municipi, de jornada laboral i que es transmetisca pues, totes aquestes dudes o necessitats i s'exposaria solució. Sí que tinc que dir que en aquest cas policia local i serveis socials treballen molt de la mà, ara estem intentant augmentar aquesta col·laboració i tinc que agrair-los pues, que davant de casos de necessitat de la tercera edat, en casos de per desgràcia, violència de gènere, actuen sempre de la mà, actuen d'una manera molt consistent i la veritat és que són eficients. Cal dir que realment són eficients. Serveis importants, bàsics per a una població que bueno, ha crescut en els últims anys o se manté? Es mantenim. Va creixent molt poquet a poquet. Estem l'últim cens, l'última actualització del cens eren 4.574, encara no arribem als 4.600. Costa créixer la població i costa créixer la població perquè des de fa molts anys que no s'ha fet cap tipus de promoció local, fa molts anys que els serveis del municipi s'estan deixant abandonats, no s'intenta millorar la imatge, entonces quan no millorem la imatge del nostre entorn, del nostre municipi, de les nostres instal·lacions, no podem ser atractius de cara a futurs veïns que vinguin d'altres poblacions que no siguin les Alqueries. Entonces, claro, un dels nostres objectius seria poder arribar als 5.000 habitants i consolidar-nos ja com a un no tan xicotet municipi, sinó com a un municipi més significatiu, però si no donem solució a tots els problemes que acarregem de darrere i si no fem que el poble sigui atractiu visualment i a nivell de serveis, doncs jardineria, parcs, etcètera, no va a vindre ningú. Entonces, una de les dues formes és créixer de manera interna i l'altra, pues, créixer de manera externa, reben nous veïns. Llavors, n'hi ha que portar-ho tot a la mateixa hora.
Hi ha que portar-lo tot a la mateixa hora, i has dit una paraula que és, bueno, pues, també dotar a la nostra ciutat i embellir-la. O sea, que fer-la bonica, no? Crec que m'he equivocat de paraula. No fer-los bells, sinó que tingui un bon aspecte. I una de les coses que, bueno, que pràcticament era un crit de molta gent de la població, i era temàtica de la recollida de basures en els poalets, sí, no? Que s'ha eliminat aquest sistema, se crea una nova gestió, però a més, perquè, o sigui, les xifres de, en quant a reciclatge eren baixíssimes. Sí. A veure, la principal problemàtica que ens trobem quan arribem al govern és que es comencem a tindre dates oficials del Consorci de Basures i veiem que fins al mes de setembre que vam allargar l'informe, sí que teníem aquesta percepció de que desapareixia basura del municipi, de que no n'hi havia, però quan tenim dates oficials, fins al mes de setembre, la xifra és de més de 500.000 de quilos de basura desapareguts. Estem comptant que respecte al mateix període de l'any 2022, la comparativa 2023-2022, han desaparegut 548.000 quilos de basura del municipi. Per tant, això invalida el sistema porta a porta, que és el que va imposar el govern socialista Junts en Compromís, el pacte del botànic local, de manera dictatorial, perquè no van atendre a raons dels veïns, no van atendre a raons d'una recollida de firmes que vam encapçalar el Partit Popular, presentades en registre en 1.408 firmes, que se'ls va portar un pressupost en una alternativa, un pressupost valorat econòmicament, una alternativa viable, que és la que anem a posar en funcionament a partir d'ara, i fent l'esquena a totes aquestes demandes de tots els veïns, que tant si van firmar com si no van firmar eren palpables, i que quan han vist l'execució d'aquest sistema, han vist que aquest sistema no és que fa avies per tot els puestos, sinó que les xifres invaliden el sistema. Bueno, però si n'hi ha algun en la província que no se va enterar de la història dels poalets, i vull fer un resum ràpid. Correcte. Tu pensaves, tenies estos poals i cada dia de la setmana tenies que traure al FEM un, pues, cartó orgànic, inorgànic i la basura general. Sí, envasos lleugers i resta. Sí. Aleshores, mentre l'acumulaves a la teua vivenda? Sí. Per què no se va optar en lo tradicional, que és quan més contenidors, més prop de les cases o tal, que cadascú, evidentment, en un horari no vas a traure la basura orgànica en les hores centrals del dia. Correcte. Però el cartó sí que el pots traure a qualsevol hora. Pues és una de les grans qüestions que ens seguim plantejant. Per què això ho van portar a Xina i no van atendre a les alternatives i a les propostes que van fer el Partit Popular? Se van tancar en banda, el sistema el que feia era tindre que acumular la basura en el teu domicili, te marcava molt els dies que podies traure l'orgànica dels dies que no, no donava una facilitat, no era un sistema flexible, era un sistema encorsetat i que, a més, des que es començava a poder traure la basura fins que es recollia, invalidava vora el 90% de les aceres del municipi, perquè les aceres de les alqueries tenen entre 80 i 90 centímetres. Si tu li poses un poal de 40 centímetres, te menges la meitat de l'acera. Tots els diners que ens han gastat en accessibilitat, per persones majors, per carros, per carros de xiquets, per caires de dades... Traem els poalets, que se diuen el poble, clar, és que... Traem els poalets i així s'acaba poder transitar. Correcte. Entonces, era un dels sense sentits que comportava aquest sistema, a més de... Pues tot el problema que hem tingut aquest estiu de panderoles, perquè tenien la basura molt més fàcil, molt accessible, el problema dels gats, que tenim una proliferació de gats, i damunt tenim una proliferació de rates en tot el que és el casc urbà. Bé, al final, per molt que ho vulguin amagar i que vulguin dir que no és degut a això, pues al final n'hi ha una dita valenciana que diu que no n'hi ha més segur que el que no vol veure. Per tant, a part d'aquesta repulsa que tot el món va tindre contra aquest sistema, el sistema és inviable per datos de recollida, per ser prestació de servei, per utilització dels veïns, per totes les problemàtiques que comporta adherides, en fi. Saps que una cosa sí que era, és que passen tots els dies a replegar-lo tot dos vegades al dia. Doncs pues dius, pues mira, encara no he tret la bolseta que ja estic escoltant al camió, estic en ella, li la dono, i això queda tot net i tal, però claro,
venim històricament de tindre les basures acumulades a les portes de les cases, a lo que comportava, que tu bé ho has dit, sí, rates panderoles i, bueno, i per sort gats que se les menjaven, però... És una problemàtica, és una problemàtica i ens hem posat a treballar des del primer dia que vam... No des de que vam prendre possessió, sinó des d'antes, des del dia que els resultats electorals ens van ser favorables i els veïns ens van escollir a nosaltres i al nostre programa per donar solució a tots els problemes que tenia les alqueries. I el principal problema que tenim és el tema de les basures. Actualment encara està en funcionament, sí que ja s'ha resolt el contracte amb l'empresa de basures, el qual ja és escissió. Vist que l'empresa, o vist per part de l'empresa, que el sistema no és viable, o no és viable en les alqueries, perquè sí que vull matisar que intenten tergiversar-ho l'oposició, és que no és que estiguem en contra del sistema. El sistema en algun municipi menut, que la climatologia acompanya, que la distribució urbanística no faciliti el trànsit del camió, doncs en aquests municipis el sistema serà el més ideal del món, o sigui, serà perfecte, però el municipi com les alqueries no. I llavors estem en contra de la implantació d'aquest sistema en el municipi de les alqueries. Però estem treballant des del primer dia per donar-li solució a aquest contracte, l'empresa ha acceptat, ja tenim resolt el contracte, que no n'hi ha que indemnitzar ninguna de les dues parts a l'altra. L'empresa se compromet a prestar el servici de recollida de basures fins que se licite el nou contracte i el nou contracte se resoldrà a partir del plenari del mes de febrer o del de mes de març, si se fa un extraordinari o no, perquè en l'actualitat està a l'exposició del públic de la modificació de les ordenances i del pla local. Estem en el període d'al·legacions, que se farà una matisació de l'ordenança. I vull dir que se faran totes les modificacions que siguin necessàries per facilitar la vida dels veïns. No ens van presentar per actuar igual que el Partit Socialista i Compromís, ordeno i mando i ho porto a la vara i ho dicte això. No. O sigui, anem a estar oberts a totes les modificacions que siguin falta per facilitar la vida dels veïns, que d'això se deu d'encarregar un equip de govern. Pues... Esperem que aixina siga, Antonio Gil, alcalde de les Alqueries. Moltíssimes gràcies. Sobretot, mos conteu què tal divendres, a veure si se firma aquest conveni amb Diputació Provincial i se dona el recolzament per a solucionar aquestes obres de millora que fan falta en molts punts de la població. Moltíssimes gràcies a vosaltres per donar-vos veu i encantats de vindre. Un plaer.